Amunt, a la dreta. Recte, recte. Alto, 3 centímetres cap a l'oest. Cap a l'oest o era a l'est? Ui, això era a l'est! Què et passa, cap? Ui, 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 ui! Que me l'he carregat! Cap! Reacciona! Reiniciant el sistema. Ai, que bé! M'encanta quan et reinicies! El sistema està a punt de col·lapsar-se. D'acord, d'acord, ja paro. Et trobes més bé? Més bé que quan? Que quan m'has demanat que et mirés els circuits de l'esquena perquè no els tenies bé. Circuits? Quins circuits? Que et penses que sóc un robot? Oh, esclar que ets un robot! Ho has sigut sempre! I mira que fa temps que ens coneixem! 320 anys, 3 mesos i 2 dies, segons el calendari terrícola. Mira com parles! Ho veus com ets un robot? T'equivoques, uau! No sóc un robot, sóc un flamenc! I ara volaré una mica, que tinc les ales molt encarcarades. Jep, Pep, us puc fer una pregunta? La faràs encara que et diguem que no, oi, Pep? Pregunta, va! Vosaltres què voleu ser quan sigueu grans? Ocells, Pep! De grans serem ocells! Què vols que siguem? Girafes? Uau! Ser una girafa molaria molt! Però no, m'estimo més ser el que he triat. Voleu saber què vull ser? No, Pep, però ens ho diràs igualment, oi? Ai, dispara! Què vols ser quan siguis gran? Un gos! No ho pots ser, un gos, Pep! Ets un pollet! La mama sempre ens diu que podem ser el que vulguem! Ai, però no es refereix a això, gabarús! Pep, digue-li tu també que no pots ser un gos! Per què no li dius? És que... sempre he volgut un gosset. Oh, no seré el teu gosset, Pep! Pop, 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 pop. Oh, que és bufó el que deies. Vine aquí, bonic, vine aquí. Ara sí! Ara ja tens ales! Ara ja podem anar a jugar? Però què juguen els flamencs? No sé. Juguen el mateix que els coloms, o que els pardals, o que els tucans? Però què dius? Els flamencs som uns animals molt ocupats. No tenim temps per res i menys per jocs. Ah, no? I si no jugueu, què feu? Som els millors a aguantar-nos sobre una pota. Uau! Quin equilibri, no? Fins i tot dormim així. Què fas? Intento dormir. Els flamencs dormen, entesos. Però tu saps si duren gaire les seves migdiades? Els flamencs, entre altres coses, també ens passem bona part del dia pescant. Ens agraden molt les gambes. Són boníssimes. I què? Pica? Però atenció! El més important de tot és que els flamencs som aus migratòries. I això vol dir que... Marxem! Toquem el dos. Ens n'anem. Escampem la boira. Boira. Consultant previsió meteorològica per emprendre el vol. Però a veure, com que emprendre el vol? Te'n vas? On? Cap al sud! Adéu a tothom! És probable que no ens tornem a veure mai més. Si te'n vas, jo vull venir amb tu! Això! Marxeu, marxeu! Se'n van? Em sap molt de greu, però tu no pots venir. No ets un flamenc i no pots volar. Com a molt, tu que pots és agafar un tren, o un ferri, o un patinet, o un globo. Benvinguts a la família Wow-Cacau! Sempre vols sentiments a flor de pell, my friend? Amagar la gent. Oh, no, ser
Des d'unes vostres coordenades. Però... si mai torno a passar per aquí, baixaré a fer-vos una visita. No es tirarà, oi? Iniciant el vol. 3, 2, 1, a volar! Ai, Pep, jau! Jau, Pep! Jau, jau, Pep! Això es passa per animar-lo a ser un gos! Pep, Pep, para de parma! No em llepis més! Pep, para! Que paris, Pep! S'ha acabat! No pot ser un gosset! Per què? Perquè els pollets no poden ser gossos, Pep! I un gat? Tampoc! Un gat tampoc! Un pollet només pot ser un ocell! Gent, explica-li tu, també! Jep, per què no li expliques? És que a mi sempre m'ha fet il·lusió tenir un gatet. Que bufol, Michel. Ai, sí. Alicates! Alicates! Ai, afanya't! Uau! Ja has localitzat els capes? El verd i el blau! Ja tens les alicates! Perquè saps que si talles el cable que no toca, ens quedarem sense flamenc, sense robot i sense ca? El cable, sí, el cable! Era el marró! El verd, no! Albert! Aquest és Albert! O potser era blau marí! Reiniciant sistema! Hola, ca! Saps qui sóc? Metre 82, pelatge gros, lleugerament brut i despentinat. Per cert, saps que tens tres puces? Ja m'ho semblava que... Un moment! Saps qui és en Uau, però... I tu? Saps qui ets, tu? Jo sóc un robot Pentatex Mexicà 350 Pro. Però vosaltres habitualment em dieu que... Tot i que també em podríeu dir Carola, Carolina, Josepa, Josefina, Adela, Adelina, Mandarina, Adrenalina... Sí! Has tornat! I ets tu! Esclar que sóc jo, però la veritat és que... tinc com uns calfreds a l'esquena. Uau, et faria res agafar un tornavís i donar-me un cop d'ull als circuits? No, que toco el cable que no és i vés a saber en què et converteixes. En què em converteixo? Va, de veritat, ningú em vol donar un cop de mà? No! Ningú? No! Va, serpentina, de veritat?